Hola, soc Pau Navarro, regidor de Solidaritat i Cooperació Internacional de l'Ajuntament de Rubí. Rubí és una ciutat amb una llarga trajectòria de solidaritat i cooperació internacional, amb projectes arreu del món i amb un teixit associatiu d'entitats que han portat i porten a terme una gran quantitat d'accions, tant de sensibilització a nivell local com de projectes a nivell internacional. Dins la campanya de solidaritat a fons del Fons Català de Cooperació, com a Ajuntament vam rebre la petició de participar al projecte d'Ahlam, al Tànger, per a població en procés migratori, persones amb molta dificultat, molt vulnerables, per poder ajudar a disminuir l'impacte que tindrà Covid-19 en aquestes situacions. A més, conjuntament amb les entitats del Consell de Cooperació d'aquí de la ciutat, també vam decidir donar resposta a una petició, a un projecte amb les persones que també estan en situació de migrants a la illa Lesbos, concretament al camp de refugiats de Mòria, també per pal·liar aquesta situació de Covid-19. Ambdues són realitats agreujades per la pandèmia de la Covid-19 i per un món que encara considera il·legals a moltes persones. Des de la ciutat de Rubí reafirmem el nostre compromís per una societat equitativa i justa, pel dret a l'asil i al refugi, i reivindiquem que el municipalisme com a una eina transformadora i garant dels drets humans. Moltes gràcies.